La plataforma Salvem Puerto Colom denuncia un nou fondeig damunt Posidònia. Diuen que va ser el passat 31 d'octubre a Puerto Colom. L'endemà, el mateix veler va ancorar al port de Sóller. Membres de la plataforma varen encarar la tripulació i els varen obsequiar amb les restes de la Posidònia arrabassada. La plataforma demana la inclusió de l'algar de Puerto Colom entre les zones previstes per a restaurar que figuren a l'esborrany del decret de protecció de la Posidònia que està elaborant la Conselleria de Medi Ambient.